Hoy estamos haciendo bombones solidarios. Ancestris. Un bol, una cullerada, un got i unes cullers petites. Ens hem trobat els voluntaris d'aquí del Rebost i els alumnes de l'escola Iris. Llavors, l'objectiu és que fem uns bombons, ells són els nostres mestres, fem uns bombons i aquests bombons els regalem quan hi hagi un recapte d'aliments. Que millor lloc per fer aquesta activitat de que els alumnes de l'Escola Iris ens ensenyin als voluntaris a de quina manera fer bombons i emmarcant-ho dintre d'un projecte o una activitat solidària. Primer es fica la xocolata en trossos, en bol. Després el fiquem al microones, el remenem i fiquem els cereals. I després, sigui tot remenat, ho posem amb les molles aquelles, ho posem la xocolata i ja està tot posat. Anem a una caseta com aquesta. I ho repartirem de manera solidària a la gent del poble que col·labori amb el Rebost o amb una activitat o algun event d'aquella solidària. L'objectiu del projecte és l'integració. Tenim una escola, uns alumnes que molts cops no troben potser l'espai que els hi correspon i els voluntaris que tenen moltes ganes de fer coses i de vegades no hi ha suficients activitats per la demanda que hi ha. Els nanos durant la setmana han estat una mica neguitosos i no dormien bé, una mica per la il·lusió de venir aquí i poder fer aquesta activitat conjunta. I en definitiva és això, és passar una bona estona i que tothom marxi d'aquí content amb un marc de fons que és una activitat solidària. Mai ho he fet, és la primera vegada i això em posa feliç fer-ho.